Hi ha persones que se m'acosten i em diuen: pastor, a la Bíblia hi ha resposta per a tot? I jo dic bé o gairebé per a tot. Llavors m'expliquen el seu problema i esperen que jo els hi doni una solució immediata a través de qualsevol text de la Bíblia. Sabeu? Sí i no. M'explico. Estic en una platja on hi ha milions i milions de pedres al llarg de diversos quilòmetres. Cap pedra és idèntica. En la vida tampoc cap problema és idèntic a l'altre, i molt menys el d'una altra persona. En la Bíblia trobem principis generals, però no una resposta precisa per a cada problema o per a cada situació de la vida. Però sí que, si un ha llegit la Bíblia o la llegeix constantment, troben aquests principis idees que et poden ajudar a gestionar cada problema particular de la teva vida. Per això recomano tant llegir la Bíblia. No perquè sigui com una vareta màgica que et vagi a solucionar tot, si més no, perquè trobes principis que pots aplicar a cada cas particular, però necessites conèixer-la en general.